60 antena emissió de la ciutat Candelera de Montserrat. Alcalde de Montserrat, Sant Joan Casals, alcalde de Ripoll, fira de les 40 hores, la fira convidada, senyor Jordi Morell, president de la Vila Fusters del Segre, també convidada, senyor Tomàs Primer, regidors, regidores, membres de la comunitat d'actiu de fira, moviments i moviments, amics i amigues, bona nit i benvinguts. Avui la Candelera és més gran, que quan va néixer ara fa 160 anys. Però també és més gran que l'any passat. I no només estic parlant d'extensió, de nombre de parades i d'activitats, o del volum de visitants que venen. Estic referint a quelcom més intangible, com és el prestigi, la seva reputació. La reputació és la que la gent diu d'una persona en una sala, quan aquella persona no està a la sala. Doncs la Fira de la Candelera, us ho puc assegurar, recull elogis i és una referència indiscutible al nostre país. Els darrers anys he anat personalment a diverses fires que es fan arreu de Catalunya amb l'objectiu d'extreure noves idees i iniciatives per incorporar-les a la Candelera. He estat a Igualada, a la Seu d'Urgell, a Vilanova, a Olot, a Ripoll, i us puc assegurar que totes les fires tenen el seu encant i el seu atractiu, però cap d'elles té l'impacte i la influència de la fira, que junts organitzem un Montserrat. No hem arribat a aquest punt fruit de la casualitat o de la inèrcia. Des que sóc regidor de la fira, he dedicat tots els esforços a potenciar aquells aspectes que fan la fira més gran i a reduir aquells que la feien més petita. I, per suposat, no ho he fet sol. Ha estat fruit d'una reflexió compartida amb el comitè executiu de Fira, a qui aprofito per agrair-li el seu suport, dels proveïdors que ens han ajudat i molt especialment a tot l'equip tècnic de la regidoria de la Fira de la Candelera, que ha demostrat any rere any, amb màxima fidelitat, la seva gran capacitat de superació. De fet, l'element clau per entendre els canvis que presenta aquesta edició d'enguany és el Pla Estratègic de Fira. Es tracta d'un document elaborat per professionals amb llarga experiència del sector que traça el camí que ha de seguir la fira per capitalitzar l'enorme valor que té. És una guia sobre el que cal fer per aconseguir que la Candelera encara retorni més a la vila i a tota la gent que hi viu. Els canvis més rellevants en aquesta edició tenen a veure amb la distribució dels espais i la imatge. Per un costat, s'ha arribat a la conclusió que era essencial agrupar els diferents sectors virals en 5 grans àmbits. Això permet facilitar la ubicació dels periodistes, l'orientació dels visitants i la promoció de cadascun dels àmbits. Per descomptat, això ha suposat la reubicació d'algunes parades, però estem segurs que els canvis tenen tot el sentit i que els resultats demostraran l'encert de la decisió. Per altra banda, hem renovat la imatge de la fira. Si us hi fixeu, el nou logotip només diu la Candelera. Tampoc és casual. El concepte fira ens empatitia vist tot el que fem al voltant d'aquest enorme esdeveniment. De fet, un dels objectius estratègics que tenim és el de desestacionalitzar la fira. És a dir, aixoplugar sota la marca Candelera activitats i iniciatives que vulguem promocionar tant al Montserrat com més enllà del Montserrat. Tenir una imatge potent és molt important. La imatge no només és la manera d'identificar-nos, és credibilitat. Quan es projecta una imatge sòlida, potent i coherent, es trasllada una credibilitat de qui la pensa. Necessitàvem una imatge que donés encara més força a la fira i, per extensió, a Molins de Rei. I estic convençut que ho hem aconseguit. I, de fet, no ens conformem en aturar-nos aquí. Almenys jo no. La Candelera s'ha de convertir en una marca de prestigi que serveixi per generar riquesa a la vila durant tot l'any, no només durant un cap de setmana a finals de gener o de començaments de febrer. I quan parlo de riquesa, no només parlo de diners. Parlo també de coneixement i de retorn social. I us posaré alguns exemples. No és casualitat que aquesta mateixa setmana haguem signat un acord de col·laboració amb la Universitat Politècnica de Catalunya perquè les nostres empreses puguin aprofitar la seva experiència o coneixement
o que haguem estat inclosos a la llista dels 31 municipis de tot Espanya que excel·leixen a inversió en serveis socials, o que durant la fira haguem programat un show cooking de receptes pensades per a pacients oncològics, o que grans empreses fixin la seva mirada a Molins de Rei i que estiguin valorant fins i tot la possibilitat d'instal·lar-se allà. Si la Candelera vol mantenir exercint aquest patriotisme de talent de riquesa, necessita d'una infraestructura i d'un model de gestió adequats. En aquest sentit, estic convençut que ha arribat el moment de plantejar-nos noves formes per gestionar aquest enorme capital que tenim. I una de les possibilitats seria evolucionar cap a una fundació, la Fundació Fira de la Candelera. Això ens permetria crear noves sinergies entre les entitats públiques i privades, ampliar les nostres fonts d'ingressos i reinvertir-los totalment en la fira. En tot cas, ara mateix això és una idea que el proper govern municipal, en el que òbviament m'agradaria estar, hauria de sopesar i valorar de temps. No ens avancem prou als esdeveniments. Ara us demano que em deixeu mirar un moment enrere i faré dues aturades al temps. Primer, vull anar a l'any 2017, ara fa exactament 2 anys, i en aquest mateix lloc vaig anunciar que apostava perquè la fira comptés amb una nova marca, que busqués la desestacionalització i que potenciés els àmbits estratègics dels que Molins de Rei pot obtenir un major retorn econòmic. Unes idees que havien d'estar marcades en l'estratègia que deixés el rumb que ha adoptat la Candelera en els últims anys. Avui, tot això ja és una realitat i els resultats ens han d'arribar d'aquí tot just en setmana. I encara vull fer esment a una altra efemèride. Un dia com avui, el 25 de gener de fa 80 anys, concretament el 1939, les tropes franquistes creuaven el riu i entraven a Molins de Rei just al mateix temps que s'estava fent el pregó de la fira en el Foment Cultural i Artístic. Tot i envoltar dels fets històrics com aquest que podien haver-la debilitat, la fira mai s'ha rendit. I malgrat que moltes coses la societat ha avançat, malauradament encara se sent l'eco de qui podia tornar a aquells temps difícils de violència, repressió i manca de democràcia moderna. Per tot plegat, us puc assegurar que formar part d'aquesta història està per un autèntic privilegi. He pogut gestionar i incidir sobre l'esdeveniment més gran que organitzem a Molins de Rei i pel que més gent ens coneix arreu del país. Amb permís, ho hem de dir també, del Festival de Terror, que també fa una feina encunyable en aquest sentit. Aquesta experiència, combinada amb les regidories d'Economia i Finances, Lloques i Llicències, m'ha donat un coneixement profund, qualitatiu i molt valuós de l'Ajuntament, del municipi i sobretot de la seva gent. De fet, la gent és l'ingredient secret d'aquesta meravellosa recepta que es diu Molins de Rei. Són moltes les persones que, d'una manera o una altra, s'impliquen en l'organització i el desenvolupament de la Candelera i de tantes altres activitats que fem a la vila durant tot l'any. El seu esforç individual, però coordinat, és la garantia més gran de l'èxit col·lectiu i, per tant, de l'èxit del ministeri. Perquè junts som capaços d'aconseguir qualsevol cosa que ens proposem. Junts som gairebé imparables. Vull agrair-vos de tot cor l'enorme esforç que feu tots i totes perquè aquesta fira sigui un èxit. La 168a Fira de la Candelera ja ha arribat. Us convido i us animo a que la ajusteu amb tota la intensitat que us sigui possible. Bona fira a tothom. Chamanet hace en el alucacer, remuel racam alac, tenie de te, guat. Perdón.
mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, no corta el mar sino vuela, un velero bergantín, hidalgo caballero de los de lanza larga, rocín flaco y bajel pirata le llaman por su galgo corredor. ¿No es verdad, ángel de amor? En esta apartada orilla, si os sacarais la cotilla, respiraríais mucho mejor. Se babe un follón que no sabe a dónde se ha metido. Pim, pam, toma la casita. Eso me ha escrito esto aquí, ¿no? La letra es de Marichalar. Ahora. Mi estimado diario, es para mí un motivo de honda satisfacción hacer constar en estas páginas que ayer, día de San Eudivigio, realicé por primera vez en mi vida una experiencia increíble que nunca hubiera o hubiese imaginado que podría llevar a cabo mi humilde persona. Estando con toda mi familia en palacio, se me ocurrió proponer un nuevo hito en mis actividades de investigación de la vida como ciudadano real, de realidad. Estábamos todos a punto de tomar nuestro matutino desayuno cuando de pronto mi hijo me hizo una pregunta de latente profundidad. Papá, ¿cómo se hace un huevo frito? Con lágrimas en los ojos, sentí la necesidad de dar una respuesta plausible a mi hijo y acto seguido me propuse encontrar, fuera como fuese o fuere, la forma en que el resto de mis conciudadanos realizan la acción culinaria de hacer lo que en latín se llama un ovus frictus, o en nuestra bonita lengua, jamás impuesta a nadie, un huevo frito. La aventura empezó en el mismo momento en que me adentré o adentruve en estancias en las que jamás pensé o pensuve que pondría algún día los pies, las cocinas y despensas de palacio, con la ayuda del tomo sexto de la gran enciclopedia de cocina culinaria de Carme Arruncallesda, de Carme Arruncandellas, de Blanca Incandesda, del Tángano Miarresca, Carlos Sanguiñano. Empecé la enorme labor de seleccionar uno a uno los diferentes enseres necesarios para realizar tan ardua tarea entre los que se podían contar. Un tenedor, un plato, bueno, otro plato porque el primero se me rompió, un salero, el ser que se utiliza para guardar la sal y que encontré vacío y que tuve que rellenar yo mismo granito a granito por unos pequeños orificios que se encuentran en la parte superior. 3 horas y 48 minutos con las pinzas de depilarse las cejas de mi hija la mayor. Una botella de aceite, ya exprimido de sus respectivas aceitunas para mí, porque si no, ya me veo yo con el mini primer una por una, dale que te pego ahí. Y una sartén que encontré buscando en unos curiosos cajones repletos de otros muchos y extraños objetos que a mis ojos aparecían como maravillas del ingenio y la inventiva humanas. ¡Puche! Los cazuelas. Oh, ya aprecio. Bueno, auténticos tesoros desconocidos para mí hasta ese momento. De pronto vi a una cocinera que allí me observaba desde hacía ya un buen rato con ojos desorbitados. Tal era mi frenética e inhabitual actividad. Dirigiéndome a ella en mi habitual tono de cortesía, le dije: Señorita, me falta un huevo. A lo que ella respondió con un simpático desmayo. Seguidamente, sin perder tiempo, me dirigí a un artefacto llamado fogirífaca, fifarógrafa, parafopia, fifaronga, frigorífico.
y el frío aire que salió al abrirlo me trajo agradables recuerdos. Vaqueira. Y frente a mis ojos apareció lo que creí que resolvería mi problema. Pero después de esperar más de 45 minutos a que aquella gallina fría, desplumada, y yo creo que difunta, pusiera un huevo sin conseguirlo, llegué a la conclusión de que lo que me habían contado sobre los orígenes y procedencia de los huevos era un engaño infantil, cosa que pude constatar al cabo de un rato de búsqueda al descubrir por mí mismo que los huevos no salen de las gallinas. Salen de unas curiosas cajas de cartón y van de 6 en 6. Al azar, cogí a uno de los sextillizos y empecé la misión que me había propuesto llevar a cabo. Mis acciones siguientes fueron: cogí la sartén por el mango, que desde el 23 siempre lo tengo dominado esto, ¿eh? Puse la sartén sobre el fogón, puse aceite en la sartén, puse el huevo con yema y clara, pero cuidado, sin cascarón, que no veas cómo dejé la cocina, allí el martillo, la sierra. Lo puse en la sartén, añadí un poco de sal y esperé. ...49 minutos más tarde, la cocinera despertó y viendo mi paciente espera procedió al encendido del fogón. ¡Qué maravilla! El fuego azul como mi sangre apareció. Al entrar en el comedor con el plato en la mano y mi primer huevo frito, toda mi familia, mi esposa, mi hijo, las dos infantas, la de naranja y la de limón, entre eufóricos y satisfactorios gritos de júbilo me ovacionaron y es que estaban orgullosos de mí. Y yo me sentí como un rey. Buenas noches. Quizás alguno de vosotros, ciudadanos y ciudadanas de Molinos de Yo, os preguntaréis por qué os cuento todo esto. Así que vale. No es que aquí me pone entre paréntesis, espere una posible respuesta de los asistentes. Si nadie dice nada, podemos estar mirándonos toda la noche. Bueno, la verdad es que con esta lectura de unas páginas de mi diario personal quiero dejar testimonio de que soy una persona normal y corriente, ¿eh? Como mi cuenta. Pero como mi cuenta corriente, que aunque no es muy corriente, a mí me llena de orgullo y de honda satisfacción. Y gracias a vosotros, ¿eh? Bueno, y por lo tanto, como soy una persona normal y corriente, pues me intereso por las cosas de vosotros, mis súbditos, ¿eh? Todas las cosas, vuestras actividades, como lo es esta magnífica fila de la calendera. Candelera, fila de la candelera, ¿eh? Bueno, estoy contentísimo de estar aquí y por lo tanto, ahora mismo vamos a liar la parra. Bueno, ahora me gustaría mucho dar la posibilidad a que suban al escenario las personas más representativas de los 5 grandes ámbitos de la fila. Por lo tanto, pido que suban Lluís Fisas. Ya podéis ir subiendo. Un aplauso a eso. También el señor Jesús Cardona. El señor Germán Puig Dalí. La señora Elisa Fox. Y la señora Nuria Gómez. Adelante. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está la gente? Hola.
podéis ir tomando asientos en vuestros tronos. Hola, ¿qué tal? Felices Navidades. Hola, ¿qué tal? Muy bien. Hombre. Santo mío, voy a parecer el rey Melchor. ¿Qué tal? Bueno, ahora es la primera vez que hago esto, ¿no? No esto que vamos a hacer, sino trabajar. Venga, bueno, a ver, estoy muy contento que estéis aquí. Tengo algunas preguntas por haceros y me gustaría pues, que me las respondierais o respondieseis. Muchas gracias. A ver, bueno, ahora, primero de todo, el señor Luis Fisas. ¿Quién es? Míralo, es que no tenía micro. Hola, señor Luis Fisas. El señor Luis Fisas es el representante de la nueva generación de pajesos. Agricultores. ¡Ah! Agricultores. Con lo fácil que sería decir, pues campesinos también, ¿no? Pues bueno, pajesos, venga a hacer esto. En casa tenemos pajes, que son los encargados de hacer las... diferentes tareas de palacio. Pasa palabra, venga. Bueno, estás en el ámbito natura. ¿Sí o no? Ambit Natura, porque claro, no vas a cultivar dentro de casa, no, cultiva fuera de casa, por tanto estás en plena naturaleza. ¿Por qué es tan importante la presencia del sector agrario y ramader a la fila? ¿Te has quedado de patrimonio? Venga, sí, sí. Siempre lo ha sido, ¿no? Las arreglas, Las vías, aparte de fábricas. Es la unidad para el libre acceso, que es la zona que está aquí. Claro, sí. ¿Y qué cultiváis? A ver, de bruixes, tomàquets, al hivern, tots bròquils, tot, la farina, tigalls... Los calçons, les canxofes... Los calçons és això que... Los pèsols, les faves... Todo. Madre mía, eso es difícil. Qué caña que soy, hay que ver. Oye, ¿y la gente va a poderlos encontrar todos en las paradas de la feria, de la fira? Los pagesos ya han quedado pocos a la fira, la verdad. ¿Ah, sí? Sí, lo que sí que hacemos es un acte al meu camp, sí. Cada any, que ja ho feia l'avi i fa temps, que és un lloc de trobada entre jornades agrícoles. I allà ens trobem tots els pagesos amb totes les inquietuds i fem unes jornades tècniques amb totes les tendències. Nosaltres fem agricultura ecològica i tot el que estem fent ara. Fantàstic, pues ja sabeu on teniu que ir. Un aplauso! Ahora, en el ámbito de empresa, nos va a hablar el señor Jesús Cardona, que es presidente del Botmol. Botmol, pues Botmol. Vota mucho, vota mucho. Botmol. Pues no, no veo. Sí, votamos lo que cuando podáis. Bueno, de la asociación, es una asociación de comerciantes, ¿verdad? Bueno, oye, durante la fira dice que están abiertas todas las tiendas de Molins de Rey, esto continúa igual. Sí. A la fira es el aparador de Molins de Rey. Clar. És el moment que tots els comerços poden posar novetats, promocions, i és la festa major, és la diada dels molinencs, i per tant és unes dates molt importants per Molins de Rei i pel comerç. Muy bien, eso es fantástico. Y al haber la feria montada y las tiendas abiertas, ¿hacéis mucha caja o qué? A vostè... No, a mi no me acepta, ja lo sé, en mi casa siempre está abierta. Pero vosotros, ¿qué? Aviam, són les dates de
una feina important, el que passa és que més que mirar les festes del dia important és a partir del dia 4, sí, si tenim retorn de tots els visitants que tenim d'arreu de Catalunya, si torna molt de Reis. Això és el que és important. 362 dies de l'any que queden també, també són importants. Per treballar 3 dies està molt bé, però hem de treballar tot l'any. Es una especie de gran escaparate. Exacto. Un gran, en catalán se llama aparado. Apagado, no, apagado no, aparado. Aparado. Es una cosa que quiere decir pues escaparate. Como yo que a veces me escaparo. Oye, para vuestro negocio concreto, es muy importante la Candelera, estos 3 días son importantes. El que passa és que la feina va néixer amb el comerç. Sí. Gràcies a un... Bueno, gràcies, no ho sé, però... Un senyor, el seu besavi, Carles III, va fer un pont, se'n recorda. I tanto que me acuerdo. Uah, que me vas a contar, jo estava aquí. Doncs gràcies al pont de Llobregat, Lluís de Reis, va convertir una zona de comerç molt important a la zona. Sí. I arreu d'això, cap d'uns anys va néixer la fira. I el comerç i la fira sempre anem junts i una cosa... Bueno, montar el puente fue un poco lento, sí, pero desmontarlo fue rápido. No, para... Me han dicho que aún están buscando piedras. Qué cachondo, ¿eh? Bueno, muchas gracias. Un fuerte aplauso para el señor Jesús Palomo. Bueno, a ver, el que va vestido de cocinero eres tú. Por lo tanto, estamos en el ámbito de gastronomía. Y quien nos va a contestar las preguntas es el señor Germán Puigarí. Puigarí. Bueno, es restaurador del Bar Diana, que ya ha ganado el concurso del plato favorito de los catalanes en la revista Cuina, ¿sí o no? Sí, sí, hemos ganado todos porque fue una votación popular y ahora el representante de Molins. ¿Tú eres representante de todos? Sí. Bueno, sí, del pueblo, de la gastronomía del pueblo. Eres el alcalde, te estás, te estás poniendo para la No, pero votaron ellos. Bueno, ahí ha ido que ganaron ellos. Bueno, esto es fantástico, ¿eh? Sí. Impresionante. Bueno, oye, que venga a la feria, ¿tiene que comer coradella? Sí, tiene que, como mínimo, probarla. ¿Probar la coradella? Sí. Te han dicho que es una cosa excelente, impresionante. Eso, sí se cocina bien. Sí se cocina, pues, tiene algo. Hombre, cruda seguro que no, pero la coradella bien hecha como la hacemos. No se puede hacer un sushi con coradella. Bueno, podés intentarlo. Podés intentarlo tú, yo no. Yo no tengo que echarlo contigo. Ah, vale, hombre. Ya mira cómo está buscando curro, ¿eh? Cambiaré de idioma, de hablarlo en catalán. Claro, sí. Oye, ¿por qué se tiene que probar? A ver, ¿tiene alguna cosa especial? Porque cada una de las ciudades de nuestro bonito país tiene, pues, su plato especial. Por ejemplo, yo qué sé, los callos de Barcelona o la fabada de Sevilla, pues yo qué sé, tantas cosas, ¿no? ¿Y por qué? Bueno, perquè és el plat, diguéssim, dels orígens de la fira, el plat on parlàvem dels pagesos, dels comerciants, el plat que menjaven per esmorzar i per passar una llarga jornada. O sigui, per aquí passaven, s'hi paraven? Era un lloc de pas, al final, dels comerciants, de pagesia, i llavors és el que menjaven per fer una llarga jornada, és un plat contundent, un plat que mengem per fer un dia una jornada de fira, quasi bé per arribar a dormir a casa. Ben menjat ja des de les moltes. Entrevedor, sabes tu. Mereix de menjar bé. Oye, pillo. Bueno, oye, el año pasado me han dicho que inventasteis una cosa que era un embutido de coradella. Sí o no? Sí, l'any passat, uns altres cuiners i un equip de xarcuters van fer una coradella, una botifarra de coradella, que, bueno, està sent un èxit, és molt bona, pot ser coses que hem fet a través d'aquí, s'ha fet un receptari també, i podem fer... Vam fer coses molt xules, una botifarra, tant crua com cuinada, i una gran iniciativa per promocionar tot aquell que li faci més cosa o potser angúnia, no?, provar la coradella. Què serà lo próximo? Caramelos de coradella? Bombones rellenos de coradella? Bueno, tot és possible, tot és possible. Algo ho farem. Vinga, ens estancarem aquí. Eso es bueno, inventar coses. I tant, un aplauso també! Un aplauso també!
reinas de la fiesta, ¿sí o no? Bueno, a ver, en el ámbito de cultura nos va a hablar la Elisa Poc, que tiene mucho que hablar. Es miembro de la compañía de teatro 15 Arcadas. Sí, vale. 15 Arcadas como el pollo. 15 Arcadas como el pollo. ¡Ah, no! Como el pollo de la vida. Yo pensaba que era 15 Arcadas de... No. Habéis dejado sanativo, ¿no? De por adeña, cocina, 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 hasta dormir, hasta la noche. Ya sabes, ¿no? ¡Qué cachonde, ¿no? Bueno, desde hace unos años, bueno, en la feria no solo se viene a comprar, ¿eh? La gente viene aquí, pero también quieren gozar de actuaciones, ¿no? También, sí, ¿es verdad o no? Música, teatro, en la calle. ¿Qué propuestas hay para este año? Bueno, este año hay... Ya, perdona. Si puedes hablarme francés, tranquilamente, tranquilo. Claro, me vas a pasar el idioma nacional. No, no, tranquila, yes, yes. Aquest any tenim tastets al carrer. Com? Tastets. Tastets. Com de curadilla. Sí. Però no són de curadilla. Són de teatre i són de música. Muy bien. I es anem fent pel carrer. I te'ls vas encontrando per la calle. Sí, pel carrer Major, per la plaça de la Creu. Vas veient les actuacions que es fan. Hi ha molts artistes? Sí, hi ha gent d'aquí Molins i gent que venen de fora. Muy bien, eso es fantástico, ¿no? Oye, ¿y vuestra compañía durante la fira qué va a hacer? ¿Qué va a hacer? Nosotros tenemos los soldados idiotas. Estás muy invitada. Muchas gracias. Me ha pillado, ¿eh? Bueno, pues... Estás mal de la Vox, veo. Sí. Ya, ya, ya. Bueno, pero es una persona muy popular. Los ciudadanos estarán contentos. Vamos a venir los tres a la cena esa. Bueno, bueno, pues muchas gracias. Un aplauso. Bueno, y ahora queda el Ambiciuta, ¿eh? Bueno, y me ha dicho que eres la portavoz, Nuria Gómez, como todos vosotros, Nuria Gómez, que es la portavoz de Enreda. Vale, esto es una cosa que me tienes que explicar muy bien. Las entidades de la bueno, ¿cómo veis la fira? ¿Es como un sitio donde mostraros, donde participar? Porque claro, aquí hay muchos ámbitos diferentes. ¿Y vosotros quizás pasáis desapercibidos o no? No, realment la Fira d'Entitats és una gran oportunitat per les entitats de la vila, per ensenyar els projectes, els treballs, sí. I en el cas d'Enreda't d'aquest any, que som una entitat nova, doncs per donar-nos a conèixer. Muy bien. Oye, ¿y hay todo tipo de entidades? Quiero decir, de aquí, de fuera, a nivel internacional, por ejemplo, Monarcas Sin Fronteras. Sí, saludos. Sí, también. También habrá otras importantes, sí, saludos, como Médicos Sin Fronteras, también. No. No, son entidades de Molins. Ah, de Molins tienen que ser, vale. Pero yo podría hacer una excepción conmigo no. mismo, no. Bueno, me gustaría una cosa que es importante, porque hay mucha gente de Molins que os conoce y hay otra gente de Molins que quizás no os conoce tanto. ¿Por qué no nos explicas qué es Enreda't? Doncs Enreda't és una... Enreda't quiere decir Líate, vamos. Líate, pero parla, ¿eh? Vale. Líate parla. Líate parla, muy bien. Enreda't és una entitat que hem començat un grup de persones, de pares, mares, germans, professionals, relacionats amb el món de la discapacitat, i que tenim per objectiu doncs, promoure activitats a la gent que passin de Molins de Rei una vida inclusiva. Muy bien, fantástico, ¿no? ¿Cómo funcionáis a base de socios? Sí. Asociados, sí. Y de donaciones también, ayuda pública también. Sí, su majestad quiere hacer una donación. Hombre, y tanto que sí. ¡Buah! Hay que aprovechar. Claro, claro, tú aprovecha. Me envías una carta, me lo dices, yo me la leeré muy a gusto. No, volem aprofitar, sí, que para agrair a la regidoria de Fira que la setmana vinent hi ha el concert solidari amb en Joan Dausà i que com a entitat ens donen els diners, una part dels diners que recaudin i volíem agrair-ho públicament. Bé, doncs oye, què esperem per a fer-ho, no? Un aplauso per a tots, moltes gràcies.
baje bien. Adiós, adiós, que baje bien. Bueno, fantástico esto, ¿no? Es impresionante. Bueno, ahora los servicios de protocolo nos van a sacar los tronos plebeyos. Y el mío es la centralidad que me caracteriza. Bueno, impresionante, ¿eh? ¿Habéis visto? Yo hablo en mi lengua, pero las entiendo todas. ¿Qué os ha parecido esto, sí o no? A pesar de ser inmigrante, estoy perfectamente integrado. Porque soy inmigrante y yo no nací aquí. Yo nací en Roma, como Marco. Sí, pues nací porque resulta que... Porque mi abuelo... Resulta, yo nací en Roma porque mi abuelo era un sin papeles. Bueno, porque los había perdido. Bueno, mi abuelo perdió los papeles y entonces, pues bueno, nos tocó, a mí me tocó ir a nacer a Roma. Entonces ahí nací y tal. Y un día me acuerdo que era pequeño y mi padre llegó a casa desesperado. Se nos ha terminado el permiso de trabajo, se nos traen todos así. ¿Qué es eso? ¿No? ¿Qué es trabajo? ¿Y qué es permiso? ¿No? Y nada, decidimos, tuvimos que irnos, mira, igual que Marco, cruzando el mar a otro país. En una patera, la nuestra tenía 79 metros de eslora, impresionante, los marineros de blanco y tal, llegamos a Portugal y tal, Pascual, y allí pues nada, hicimos los trámites para volver a entrar y volvimos a entrar gracias a los trámites que nos hizo un señor muy sincero, muy sincero, muy franco. Bueno, y entonces, ya nada, y con mi esposa que también es inmigrante, ella es griega, como las grecas, bueno, entonces allí pues ya no, y tal, nos juntamos, y entonces cuando nos juntamos y nos pusieron aquí, pues entonces nos dijeron, tendrían ustedes que integrarse. Y yo, ¿por qué? Porque se les nota un poco que son de fuera. Ah, sí. Yes, ahí es. Le dije a mi esposa, y yo dije, oh, yes. Bueno, y entonces se ve que se referían a las lenguas vernáculas. Que teníamos que conocer todas las lenguas vernáculas, que al principio te acojonas un poco porque piensas en el conde, y pensábamos, pero esto qué, y nos, a partir del día siguiente, como buenos personas que queríamos integrarnos, empezamos a estudiar todas las lenguas del Estado, las 8. Jaja, ¿qué? Son 8, son 8. 8 lenguas. Vamos a deletrearlas. Vamos a deletrearlas. Vamos a enumerarlas. Que es más fácil. Venga, a ver. Hombre, sí, uno ya lo sé. 18. Sí, hombre, hasta 8 sé. Bueno, a ver, una. El catalán, una lengua, porque está, se llama catalán porque está en el catálogo de las lenguas. Es una lengua milenaria de origen latín, una lengua, bueno, hablada por bastante gente, una lengua, ¿qué os voy a decir? Ya habla de ella Cervantes, en Don Quijote. ¿Habéis leído Don Quijote, no? ¿Yo no? ¿No? Yo tampoco. Bueno, os lo recuerdo, mira, hay un momento que están quemando libros para que no los lea Don Quijote, porque cuando lee se le va la olla, ¿no? Y están quemando libros y hay uno gordo que va a quemar así, va a quemar un libro gordo y el otro dice, no, este no lo queméis, no lo queméis. Otro dice, ¿por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Dice, porque este es Tirant le Blanc. Tirant le Blanc. Tirant le Blanc. De Duanot Martorell, el del peaje. Este no lo sabéis, que es en su estilo el mejor libro del mundo, y lo dice Cervantes, ¿eh? O sea, que imagínate. Bueno, a ver, otra. El aranés, el aranés, también llamado baqueirense, para los amigos, ¿eh? Bueno, en el Valle de Arán se hablan 5 lenguas, ya lo sabéis, el catalán, el aranés, el castellano, el francés y el pijo. El pijo consiste en hablar cualquier lengua, pero como si tuvieras una patata ardiendo en la boca. Hola, mira, ¿cómo estás? Hola, en casa lo hablamos todos. Bueno, sí, sí, bueno, yo cuando el aranés lo domino mucho, cuando vamos allí a trabajar, que vamos mucho, pues yo por la mañana, por ejemplo, cuando salgo a comprar el pan, que voy solo, pues detrás van 70 o 80 para que no me pierda, que a veces tengo que decirles, oye, Fernández, no estoy disfrazado de abeto, hombre, que se le está notando mucho. López, ¿dónde has visto una ardilla de 89 kilos? Bájese de ahí que se va a matar, hombre. Pues nada, voy con mi bandete, tiquiti, tiquiti,
yo enseguida que me cruzo con alguna aranesa, enseguida me sale de saludarle en aranés, ¿no? Enseguida me sale, por ejemplo, buenos días. ¡Eh! Y él ya me dijo, acabando estamos tres o cuatro de ahí. En aranés te pasarías la mañana discutiendo. Sí, sí, impresionante. Bueno, el aranés, a ver, el aranés, otra. El bable, en Asturias, cada vez que oigo me dicen que va a hablar, que va a hablar, que va a hablar. A ver, otra, otra. El euskera, o el euskese. El euskera, preciosa lengua, también antiguísima. Yo allí voy poco, porque no me sienta bien el clima. No me sienta bien el ambiente. La humedad. No me sienta bien la humedad, porque cuando llego pienso, mira, ¿qué es humedad o no humedad? En fin. A ver. Oh, otra, otra, a ver, otra lengua. El gallego. Naveira, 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 veira, da naveira, naveira, na nada, veira. Na, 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 na. ¿Eh? Una lengua que se entiende perfectamente aunque no la hables, ¿eh? Muy fácil. Bueno, se entiende a perfección, excepto cuando hablaba don Manuel Fraga, que ahí no tenía de... la boca llena de chapapote. A ver, otra, venga. ¿El castellano? ¿Sí o no? Hombre, otra lengua hablada por 400 y pico millones de personas en el mundo, aquí se está perdiendo mucho. Aquí se está perdiendo, pero en fin, ¿qué vamos a hacerle, no? La lengua que jamás fue impuesta. Esto lo digo con rintintín, ¿eh? No con el perro, con el rintintín, ¿eh? Esto me obligaron a mí una vez a decirlo y lo tuve que decir y no veas. Bueno, una lengua preciosa como todas las lenguas también, claro que sí. Y a ver, falta otra. A ver, el catalán, el bable, el euskera, el bajirense, el castellano, el valenciano, dice, qué cachondo, dice. El valenciano, dice. Ya sé que me querías pillar, ¿eh? El valenciano. No, hombre, no, esto ya sabéis que esto lo afirman allí, lo afirman cuatro gatos. Bueno, cuatro gatos no. Esto lo van diciendo por ahí cuatro que eran arquitectos no, constructores de la parte delantera de las casas, cuatro fachas, pero fachas, bueno, la gente muy cachonda, bueno, gente que tiene la encefalografía zaplana, en fin, bueno. El valenciano, que hablan allí en Valencia, el valenciano es el mismo valenciano que habláis aquí. Hombre, claro. Bueno, con lo que es lo mismo, el catalán de aquí, lo mismo, ¿verdad? Pero con su bonito acento que hay que proteger y hay que amar. En fin, y en catalán, segundo de la clase. Segundo de la clase yo, ¿eh? Sí, me tuve que aprender ahora antes de Navidad, vida y obra de uno de los grandes poetas en lengua catalana. Mosén Xinxo Verdaguer. Mosén Xinxo Verdaguer nació, Fulgueroles, al lado de Vich, donde inventaron el Vichy de la Bata. No, el Vich Vaporú. No, los bolígrafos Vich, eso. De ahí la cita de Mosén Xinxo, que viene tanto. Claro. En fin, y me sé una poesía de memoria, la más representativa de Mosén Xinxo. ¿Quieres que la recite? Pues voy, venga. Perdonad mi pronunciación, ¿eh? El chinchu iba a decir al chanchu. Pues que chuncha, un chuncho. Y el chanchu iba a decir al chinchu, chuncha, chuncha. No, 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 tú chuncha. Pero a chin, chancho. Lenguas que son todas preciosas. Bueno, ahora hemos llegado a un momento impresionante de esa velada, de esa noche de inauguración, y me gustaría que subieran al escenario
una persona muy, muy, muy importante, que es el alcalde de Ripoll, Jordi Munell. Señor Jordi Munell, adelante. Y también que estuviera el presidente de la denominación de origen Costers del Segre, el señor Tomás Cusinet. Adelante, un aplauso muy fuerte. Hombre, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Una vez más, ¿no? Es que ya nos conocemos. Sí o no, estuvimos ahí en Ripoll y bueno, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Me enseñó la batilla, bueno, me regaló allí unas habitaciones para mí, en fin, fantástico. Bueno, tengo unas preguntas para pa ustedes. Pueden coger los chupa chups esto por lo que seamos vosotros. Bueno, primero, señor alcalde. Bueno, ¿has venido aquí a Molins a copiar, ¿eh? ¿Sí o no? ¿Qué me vas a decir de Molins? ¿Qué piensas de Molins, de la fira? Bueno, és una fira impressionant. Jo vaig venir l'any passat, convidat per l'alcalde i amic, i vaig quedar impressionat. I li vaig dir, any que ve vull ser la fira convidada, perquè vaig quedar realment gratament impressionat, de veritat. Us felicito a tots els de Molins, perquè teníeu una gran festa, una gran fira, i els que no la coneixíem realment és d'aquestes que et fan tornar. Per tant, aquest any vindrem com a ciutat convidada, però penso que és d'aquestes dades que ja sempre més doncs Molins serà referent. I penso que la gent que la descobreix després tornen sempre. Esto es importante, ¿no? De poder venir a visitar una fira que no conoces y así la gente de aquí quizás pueden también ir a Ripoll algún día a ver todo lo que hacéis allí. Per això ho fem, eh? Per això ho fem. ¡Ah! ¡Pillos, pillos! Yo sabía que aquí había un marro, ¿no? Cuéntanos cómo es la fira de Ripoll. Cuenta. La fira de Ripoll és més petita que la fira de Molins, però és més antiga. La fira de Ripoll és una fira d'orígens medievals, del segle XIV, XV, XVI... Bueno, de cuando había mis ancestros reinando por ahí, ¿no? Wilfredo de Lloso. Això mateix, eh? Ramon Berenguer, Berenguer Ramon, Ramon Berenguer de Ramon. Ramon, agafa el Berenguer. Berenguer agafa el Ramon. Berenguer de Ramon, agafa el Berenguart. No, ay, cuánta gente yendo y viniendo, eh? Tira pa' aquí, tira pa' allà. És una fira que té orígens religiosos, en aquella època, abans de Setmana Santa, 15 dies abans de Setmana Santa, quan s'acaba la Quaresma, es feia doncs com una pregària, una vetlla, de 40 hores, en el monestir de Ripoll. 40 hores vetllant el Santíssim Sagrament, i en aquella època que hi havia, segons un esbol molt fervor religiós, venia gent de tot arreu de les contrades, dels pobles petits, de les masies, dels veïnats, venien a fer la vetlla en el monestir de Ripoll. I suposo que algun pillo havia dit, home, si ve tanta gent, doncs em poso aquí fora a vendre gots de vi, o em poso aquí fora a vendre xurros, o em poso aquí fora a vendre llonganisses. I a partir d'aquí, allà on hi ha gent, la gent porta gent, i mentre uns pregaven, els altres feien parada, i aquí va començar una fira d'intercanvi. Uns portaven el xai, els altres portaven el porc, els portaven els alls o les serres, i es feia intercanvi en aquells moments, segurament hi havia diners, hi havia bescanvi, i a partir d'aquí neix una fira. I suposo que al voltant d'això, a la nit, havien fet alguna ballaruga, on havien buscat que la pobilla i l'hereu es coneguessin, de cases a vegades llunyanes, i bé, al voltant d'aquesta festa religiosa en surt un encontre de gent, i això va evolucionant. Va evolucionant amb els anys, Ripoll es va fent gran, i això continua fins que arriba la guerra, s'interromp i es torna a reiniciar l'any 84, i per tant a partir de l'any 84 es torna a fer la fira ja en format més contemporani, amb parades, com aquí Molins, amb parades del sector agrari, ramader, vehicles, gent que ven de tot, matalassos, patates, formatges, embotits, una mica de tot, les entitats del poble també, i per tant és una fira comercial, multisectorial, que ha anat aguantant fins a arribar al 2019. Fantàstico, no? Està genial. Oye, cuéntame, a ver, primero de todo, ¿cuándo lo hacéis? ¿Más hacia la primavera, quizás? Sí, lo fem sempre 15 dies abans de Setmana Santa, és el diumenge de Passió, per tant, abans del diumenge de Rams, i comença el divendres, acaba el diumenge,
i per tant va corrent en el calendari en funció de la Setmana Santa. I com deia abans, doncs, això, aproximadament dura 40 hores i a més a més com que coincideix quan s'acaba l'hivern, és un moment en què la gent, després dels hiverns freds, que estem a Ripoll, doncs amb molts graus sota zero, doncs quan comença la primavera, doncs tothom té ganes de sortir. I a vegades fa i conya, ja quan hi haurem la fira, doncs és un dia que la gent ja vol estrenar doncs, la roba de primavera, ja vol estrenar sabates ja d'entretemps, o ja vol sortir de casa després de moltes setmanes, molts mesos, de passar gelades i freds i neu, i per tant és un moment d'aquests de començar a sortir. Per tant, se'ns pega sempre en aquesta època que ja tens aquest esprit de... ja és primavera... Oye, ¿y el plato fuerte? A ver, lo más importante que hay, ¿qué es? A ver... Bueno, ja mengem de tot, no? Sobretot els embotits del Ripollès. Ja tenim una marca pròpia que en diem la Llonganisseta. La Llonganisseta és la... el que es diu la botifarra. Botifarra per fregir, no? En diem Llonganisseta, està registrada, Llonganisseta del Ripollès. I és això, si això s'asseca, se'n fa el fuet, i si està cru per fregir, doncs en diem llonganisseta. Però tot el de mestre està bo, tenim carn de poltre, tenim carn de xai de raça ripollesa, que és aquest xai que té taques en el nas, i que la seva carn és aquella carn que no té gust de llana, que no xaieixa. I això també fem una fira, la fira de l'ovella catalana, que és a l'octubre, això és una altra història. Això us ho explicaré l'any també. No parlen de Ripoll, eh? Le cumple de ella, le cumple de ella, oye, pues ha estado todo el día lo mismo, ¿eh? Aquí para allá, aquí para allá. Impresionante. Oye, ¿y de actos, el más importante que hacéis, el más emblemático? És la fira. Sí. Bueno, la fira acaba sent també com el Quimovins, és una suma d'activitats, per tant, aquell dia doncs, hi ha teatre, hi ha espectacles musicals, hi ha el cinema de cada setmana, hi ha una mostra gastronòmica també, que diguem el tast-a-tast, que és una mica doncs, això, perquè els diferents restaurants de Ripoll i de l'entorn de comarca puguin portar doncs, aquell element que volen introduir a la seva carta o en el seu menú i, per tant, de forma lliure ens presenten un tast perquè el puguis tastar. No? I aquesta és un àmbit també el gastronòmic que és molt rellevant i que doncs, ja fa molts anys que el fem i que permet als visitants això, doncs, fer una mica de tast de 10-12 restaurants i per tant després tens la llibertat d'anar-ho a menjar un dia doncs, amb tranquil·litat, amb calma, a la carta o al menú. Es fantástico, ¿eh? Pues tendremos que ir a Ripoll, ¿sí o no? ¿Nos invitarás a la boda de pagès o no? Sí, després fem el mes de maig, fem el casament de pagès, que Sa Majestat ens va acompanyar l'any passat, i és un casament doncs, a l'estil del segle XIX, que es casen dues persones, dos nuvis de veritat, i es casen doncs, com es havia fet abans a les cases pairals del segle XIX, per tant, amb els vestits rèplica dels originals, es va buscar la pobilla en la seva casa, amb tot un sèquit doncs, de ginets a cavall, les dames d'honor, la dot, els baguls, el que s'emporta l'aixugar, la juar, cap a casa del nuvi, i després es van a casar al monestir, i després fan un convit popular doncs, de fuet, coca, porró de vi, com es feia abans en una casa de pagès, en una casa pairal, perquè un casament era una festa realment molt important, no? I per tant convidaven a tot el veïnat, a tots els veïns, els convidaven també a gaudir de la festa. I això és el que reproduïm el tercer diumenge de maig a Ripoll, amb aquesta festa del casament de pagès i festa nacional de la llana, a la qual també doncs, arriben ramats, s'esquila, es fa la tosa de les ovelles i a partir d'aquí mostrem què es fa després amb la llana, o què es feia. Perquè avui dia la llana ja no es fa servir gaire, però abans amb la llana hem fet moltíssimes coses, eh? des de matalassos per dormir fins a roba doncs, per vestir. I això encara ho mostrem doncs, allà a Ripoll en aquesta festa, tercer diumenge de maig. Pues un aplauso. Señor Tomás Cusiné, ¿qué tal? Felicidades, usted viene de los costes del Segre. De Lleida, sí señor. No se le oye, a ver. De Lleida. Sí. ¿Qué? ¿Mucha boira o qué? Bueno, que da ahí en gran sol una mica, pero en fin, un buen día. Bueno, me han dicho que allí hacéis, en la fila del vi, hacéis una cosa que es, pues, la gente pasa mucho rato allí, porque hay tasks, ¿no? ¿Sí o no? Y por eso va tanto la gente allí. Sí, claro. Vale. Madre mía. Pues ya me miraréis, ¿no?
responsabilitats. Bueno, què vaig a ensenyar aquest any? Què vaig a mostrar? Bueno, gràcies a lo que és l'Ajuntament de Molins de Rei, de la Fira de Molins de Rei, ens han invitat com a denominació d'origen convidada, tindràs l'oportunitat de presentar una mica part dels vins que fem. Aquest any tindrem un estant compartit amb el qual l'Antoni Giribet, que és un nou conseller de Costa del Cerc, de presentar els seus productes. Arbinès és una empresa que està cada vegada pujant més i que està fent més coses i és molt dinàmica, doncs, també. I després el senyor Comalats, que és un conseller orgànic, un conseller que fa molts anys que treballa a Costa del Cerc i que fa productes extraordinaris. I així, a més, dins de la fira encara tenim també consellers que tenen el seu propi estant, com els consellers d'Equicultors Vic-Poldú, un noi que ve de la pagesia i que ara fa molts anys són pagesos i que han decidit embotellar, una mica dins del dinamisme que hi ha dins de Costa del Cerc, la cooperativa de l'Olivera, una cooperativa que fa molts anys que treballa no sols el vi, sinó altres aspectes socials, treballant amb gent amb dificultats per poder donar-los una forma de vida. I després també tenim l'últim, el conseller Mas García Moret, que és conseller d'Indiana, a la zona de Tremp, que presentarà els seus vins. Per tant, és una bona representació de tot el territori. Costes del Segre són 7 paisatges diferents, són 7 territoris diversos. És la denominació d'origen amb més distància que hi ha entre cellers, com que diu tota la província de Lleida. I realment el que pretenem és conèixer els productes i que els discutem, perquè al final a mi es tracta de disfrutar-lo. Claro, de disfrutar-lo i de maridar-lo també, no? Què maridais? Què productes de Molins, per exemple, podeu maridar amb els vinos dels Costes del Segre? Bé, jo crec que amb tants tastets de Coradella, els vins de Costes del Segre eren fantàstics. Madre mía, viva el Forasterón! Ah, no, que vaig, eh? Quantes bodegues tenéis ara en Costes del Segre, en total? Doncs són 37 bodegues. 37? I van des de... ara s'està fent en el Prepirineu, també. Sort. Sort, gràcies. Gràcies. Des de Sort, com que diu, fins a la Pobla de Segur. Allí estan altos ja, eh? Sí, sí. Cap arriba. Sí. Què planta? Sumos? Bueno, cada vegada més les varietats autòctones, cada vegada més llenatge blanques, cada vegada més introduint i girant una mica la vista cap a el que s'ha perdut. Cada vegada el món del vi té l'obligació de pensar en què feien els padrins, què feien bé i què feien malament, recuperar coses que abans sabien que s'han perdut i que abans feien bé. Realment hi ha molt més coneixement i per tant es permet de poder fer els vins de moltes maneres diverses, no? Però realment el fet de Lleida són diferents paisatges, diferents microclimes. Tenim la plana del mig, al nord tenim el Prepirineu i al sud tenim tota la Serra de Prades, des de Raimat fins a Cervera, des de cara dreta. I realment és un paisatge divers amb el qual cada bodega té la seva pròpia personalitat i cada bodega, com que diu, treballa molt amb la investigació i amb el desenvolupament. De fet, és una zona amb expansió, sobretot amb les bodegues que cada vegada se van incorporant i que van fent les coses ben fetes. Evidentemente, y además teniendo tantos terroirs diferentes, ¿no? Porque del Pirineo hasta Vinaixa, por ejemplo, no tiene nada que ver una cosa con la otra. Pues la verdad es que no. La verdad es que son diferentes paisajes y eso es lo que nos une también, ¿no? La diversidad, el fet de que és la província, és Lleida, és interior, és continental, el qual patim els fets i els calors, això, com que diu, a tota la comarca, a tota la denominació d'origen, evidentment, amb diferents climatologies, una mica més mediterrànies cap al sud i una mica més atlàntiques cap al nord, però continentals en totes les seves vessants. Bueno, pues oye, tú, hay que venir a probar todos estos vinos, ¿sí o no? ¿Vais a ir a probarlo, sí o no? Sí, hombre, y a maridaros con la Coradella, ¿eh? Sobre todo. Venga. De fet, encoratjo a visitar Lleida. Lleida està molt a prop. Pensa que Lleida, Barcelona i Molins de Rei està molt a prop i l'he vingut almenys d'una hora. En canvi, per Molins de Rei o per Barcelona, Lleida sembla que estigui molt lluny, no? Perquè quan se pensa en Lleida es pensa en Castellà, no? Claro. Pues no sabia això, sinó que era tot una mica en l'interior. Allà a l'interior, la veritat és que els pobles són fantàstics i cada un dels cellers té les portes obertes a través de la ruta del vi també per donar a conèixer els seus productes i per fer el que se diu vinoturisme i rebre i presentar els vins i fer uns bons tastos i a més tota l'astronomia que tenim a Lleida que també és a destacar. Pues oye, tú, lo dicho, a beber vino dels Costes del Segre
y a disfrutar de la fiesta y de la vida. Venga, muchas gracias. Da unas ganas, en serio, tanto hablar de comida y ya me da ahora, es ahora, Uy, mira, se ha caído chupa chup, no pasa nada. Bueno, ay, se va a caer por abajo. Bueno, pues lo que decía, que da ganas de fiesta, ¿sí o no? De maridar, de por aquí, de por ahí. Yo he estado en fiestas que no os podríais ni imaginar. Todo el día de fiesta, para aquí, para allá, para aquí, para allá. Hay fiestas que os voy a contar. Estuve una vez en una fiesta, era una boda. No voy a decir nombres, no voy a decir nombres porque si no la vamos a liar, Pero bueno, estuve en una fiesta de... Bueno, la novia. Bueno, había la novia y el novio, ¿no? Bueno, la novia era la hija de uno que era muy importante en un momento dado. La persona que era muy... y hasta aquí puedo leer. La persona muy... se casó con uno que... Bueno, ya está aquí, ya está aquí, Pero la boda de Anita Aznar y de Alejandra... No, muy cachonda, muy divertida. Bueno, divertida. Tengo unos recuerdos de ese día impresionantes. Mira, el primer recuerdo, la primera cosa que me viene a la cabeza es que estábamos todos allí en el Escorial, que éramos un montón, éramos 2000 y pico de invitados, No era, yo qué sé, sencillo de 1800, no, 2000 y pico. Estábamos todos allí y allá al lado, y tengo a alguien al lado siempre que me informa y me dice, majestad, mire, que ya entra el novio. Yo me giro así, oye, lo primero que me vino a la cabeza al ver la silueta recortada así a contraluz, el póster del exorcista. No, de buen rollo, pero... Pero la cosa empeoró cuando empezó a entrar, pues entonces las bombillas le daban luz a la cara, entonces se le veía la cara. Y guapo, guapo, no, Alejandro no. Entonces empezó a entrar así por el medio pasillo, así... Y estaba la gente así en el pasillo al lado del pasillo. Y quita, quita, que viene, que viene, que viene. Estaba todo el mundo. Y siguen abriendo como las aguas, así. Y yo cuando... Estaba el embajador de Rumanía detrás de todo, haciéndose con una ristra de ajos alrededor del cuello. Y su esposa tenía una estaca con la pata en banco. Decía, yo lo conozco, yo lo conozco, no este gato. Impresionante, un cacho de lado. Cuando pasó por mi lado, así como si estuviera así, ¿no? Oye, me dice de al lado, majestad, mírale, yo no me meto la risa. Y al cabo de un rato ya entra el novio, y ahí la novia y el padre y tal, y la gente, todo el mundo girándose. Y al pasar por mi lado, yo no estaba mirando fijamente con la cara que haces, ¿no? Así mirando a la cara de las circunstancias, ¿no? Ahí estamos, ¿no? Y pasa por el lado, y entra el otro y dice, a que ella es igualita al padre, pero sin bigote. Con bombín los dos serían Dupón y Dupón, hombre. En fin, total. Entonces ya la ceremonia terminó, empezamos a saludar a todos. Yo pensé, oye, aquí no pito nada. A todos tuve que saludar, a todos los invitados, a todos. A todos y a los choferes. Me quedo esta mano que me iba sola por la noche. Yo tengo que decir, íbamos a Baqueira y mira, y aquí la vaya, te hubieras entrenado. En fin, sí. Estuve saludando a un montón de gente, yo qué sé, mira, a doña Cayetana, en paz descanse, la duquesa, ¿no? La duquesa, bueno, una señora, pero saludar, saludé yo, porque ella hablar lo que es hablar no hablaba. Él decía, buenos días, doña Cayetana, y ella... Empezaba una puerta chirriante esto. Y ella, bueno, ¿cómo está usted? Apartando un poco porque el pito de bote perforaba el oído, ¿no? Siempre sabías dónde estaba ella en una recepción porque iba siguiendo. Que al principio, si no sabías, la gente buscaba las llaves del coche, es el mío, es el mío, es el mío. Es el mío. Y de ahí venía gente con sangre en los oídos. Pensaba, esta señora hay que aprovecharla, hombre, porque ya la café que la pagamos entre todos, porque no lo ponemos a vigilar el Banco de España, ¿no? Si respira. O entre las torres, tío. Por ahí viene el rato. Ah, no estaba operada. No estaba operada. Lo de los labios era salsicha, Frankfurt, de verdad. Sí, pero, o sea, se colaba todas las mañanas con el lotite.
Y una vez me funcionaba bien, me hizo la el mesamano, me succionó la piedra del anillo. ¡Fui! La bestia es toda, la bella polla, así. En fin, muy cachonda. ¿Quién más saludé? A don Julio Iglesias, que tampoco habla. Hablar, hablar, lo que es hablar, no habla. Y dice, hombre, don Julio, ¿qué tal? ¿Está usted bien? Yo. Y por Miami, voy. Bien. Cuando estás delante de mi ángulo, te dan ganas de cogerle los botones del blazer y sintonizar algo. Pues yo voy, está operado. Él sí, actualmente tiene el ombligo aquí. Piensas y esas bolsas, en fin, bueno, tú tratado, va, unas cosas. En fin, yo lo que hago cuando voy a una fiesta de estas, ¿saben lo que es? Lo más simple. Es me siento y empiezo a llenarme la boca de comida, así para saludarme por educación. Y aquel día me acuerdo que me senté y me empecé a coger la cuchara grande y venga con el caviar, venga con el caviar, con una cucharada limpia. Le digo, de lo hay que ver lo gordo que ha salido este año el caviar. Me dice, más estas son aceitunas negras. Bueno, a ver, ¿qué toca ahora? ¿Qué toca ahora? Aquí hay, bueno, ahora vienen cosas importantes, vienen cosas importantes. Una cosa muy importante que ahora viene. Momento que ahora vienen cosas importantes. Cosas importantes. ¡Hombre! Ahora sí. Ahora me gustaría mucho pedir la presencia, cómo no, del señor Joan Ramon Casals, alcalde de Molins de Rua. Adelante, señor Joan Ramon Casals. ¿Qué tal, señor Ramón Bellicero? ¡Ay, no! Es que ha sido el primer impacto que he tenido. ¡Ay, ah, bueno! Es que había caído, no lo he conocido yo, porque no se ha hecho. Muy bien, ¿qué tal, señor alcalde? ¿Eh? No, este no va. Bien, ¿qué puedes ir a ver? Dádelo, ¿no? Ahí, exacte. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt content. Hi ha ganes de gaudir d'aquesta fira de contraire que porta l'Ajuntament del Rei i del nostre entorn, espera. Però un poc nervioso també. Sí, no? Bueno, la veritat és que està molt ben preparada. La veritat és que ho ha explicat abans el regidor de fira, el senyor Ramon Sánchez, que porta tot el seu equip, ha fet una feinada molt gran. És una de les edicions que tindrem més novetats, gràcies també a la feina del comitè de fira, i com que treballes amb molta il·lusió, la gent de Molins de Rei ho espera amb molta il·lusió, doncs també és de que nerviós, no?, perquè sé que està tot preparat, i l'únic que sí que patim per la fira de Candelera és només el temps, doncs sap que si plou, bueno, la fem igual, segueix venint molta gent, però és que és el que està patint. Per la resta sé que està tot molt... Tranquilo, jo vull llamar a Tomàs Molina i ell lo arregla. Lo arregla, este año va a ser un tiempazo impresionante. Oye, claro, el equipo lleváis trabajando, o sea, cuando se termine esta fira ya empezáis a pensar el año que viene. Sí, la veritat és que sí. La fira, si es fa durant 168 anys consecutius, no s'ha deixat de fer mai. Tu has ido a todas. Yo como voy por reinados, pues claro. Per sort, a totes les que han fet des de casa. Ah, bueno. 34 anys, ja. Està bé, està bé. ¿Y cuál es tu momento fira? Bueno, la veritat és que la fira és algo màgic per tots els moviments i les moviments, és una cosa que esperem amb molta il·lusió. És la força també de la fira, jo sempre ho dic. La fira, a part de la tradició, són les nostres arrels, és la il·lusió de tota la gent que has pogut veure abans, no?, que representatius de tots els sectors, de totes les entitats, de l'agricultura, no?, el Lluís quan explicava, i el seu besavi ja participava de la fira, tots també hem gaudit, i per tant hi ha una cosa que forma part de nosaltres mateixos, la fira és Molins de Rei, és els nostres orígens, però a més a més ens treballem molt i ens passem molt bé, per tant, aquesta il·lusió de la gent és que fa que la fira sigui tan gran i que també la gent que vengui es senti tan ben acollida. Sí que és que la gent de Molins de Rei, a part de gaudir-la tota, gaudir de la gent de Molins de Rei, com que cadascú té el seu espai, però crec que hi ha on ens trobem tots, no? Doncs allò que diem sempre de l'espai així més des de Molins de Rei, per la fira en global, el planter que és molt especial, però de Molins de Rei ens volem trobar a la fira de vins. Claro, te entiendo. Ahí me encontrarás a mí seguramente.
Bueno, ¿qué iba a decir? Dices que participa toda la ciudad, los barrios, etcétera. Todo el mundo se siente contenido por eso, ¿no? Y eso es importante, ¿no? Para integrar al máximo a toda la ciudad, ¿sí o no? Sí, la idea és que tenen com un inserviment de sort, i això és veritat que som una vila, diguéssim, que anem tots a la una i en totes les activitats, en la majoria d'activitats sempre tenim de sort i a tothom tots hi participen. Però crec que la fira és la que uneix més, no només contra els bars o les parts de la ciutat, sinó que tothom que en algun moment ha viscut en algun moment a Molins de Rei, també tots, també ens trobem molta gent que, amics, a vegades en infància, que ens trobem moltes vegades un cop l'any per la fira i mantenim tradicions molt importants, per exemple, les mosnars o dinars que aprofiten per la família, però tenim un espai de retrobament. Però sobretot és que la majoria de gent de Molins de Rei també el que està és fent possible la fira, perquè la fira, a part de la consultoria, que treballa molt i moltes empreses o gent que posa parades de fora, el que sobretot ja és que tothom normalment d'alguna manera o una altra participa en alguna de les activitats que fem a la fira, o bé a través de la seva entitat, o bé fins i tot ajudant amb algun negoci, amb algun familiar, o en tot cas fent alguna activitat o cultural. Per tant, gairebé tots els moments i moments tenim algun moment de participació a la fira i per tant fem la fira entre tots i totes, i això realment és la força i la clau de la fira de Candelera. Si piensas en la fira de la Candelera de Molins, seguro que toda la gente que está aquí, toda mi plebe o la plebe, pues seguro que piensan en un rincón, en una localización exacta de la fira. Cuando piensas en la fira, yo qué sé, ahí, donde está no sé qué, donde, yo qué sé, un rinconcito de la ciudad, ¿no? Al lado de no sé qué. ¿Cuál es el tuyo? Però la veritat és que per mi són molts, però jo crec que sobretot el que és el planter, que quan vas al planter té alguna part especial. I també és veritat que és l'origen de la fira, és el que intentem mantenir amb aquesta tradició. És també forma, també és el que fa entendre com és la fira i també com és Molins de Rei, també per mi com és el país. No oblidem mai les nostres arrels, però tenim molt clar que no hem de parar d'avançar i modernitzar-nos en aquesta edició. Repeteixo, només també torno a agrair l'esforç que s'ha fet en segurament això, les edicions més modernes, però sempre sabent d'on venim per tenir cap on anem. Però quan entres al planter, jo crec que tothom, però especialment la gent de Molins de Rei, ens genera, diguéssim, aquesta vinculació amb tot el que hem sigut de tots els nostres avantpassats, però també la il·lusió de seguir vint sempre al present, pensant en el futur, sempre això. Per tant, el planter jo crec que per mi és el que genera aquesta part especial de la fira. Y por tanto, cuando llega alguien que no lo ha visto nunca, por ejemplo, como no sé ahora el alcalde que va a ser el año que viene, ¿no? Por ejemplo, ¿dónde lo llevarías? No, tú. No iba a poner esto. No, quiero decir, el alcalde que venga de invitado el año que viene, ¿a dónde lo llevarías tú? Bueno, con que va a Jordi, ¿no? Amb el Jordi, que ja va venir l'any passat. Home, el que fem com vam... És a dir, per nosaltres també és molt important el que explicava el Ramon, el Ramon Sánchez, i l'agraïment, per exemple, del Jordi. El Jordi va venir l'any passat perquè estaven justament promocionant la portalada de Ripoll, del monestir de Ripoll, i volia que estava a la fira, però a mi va poder viure-la, i ho ha explicat ell, no? L'any que ve la fira convidada ha de ser la fira de Ripoll, perquè vam tenir també la sort que tingués un altre amic comú, que jo som amics, però justament estàvem amb l'Albert Batalla, l'alcalde de la Seu, que va ser la primera fira convidada. I més que un lloc concret, el que pot transmetre el Jordi i l'Albert és una cosa que està molt bé que ens ho diguin moltes vegades des de fora, o per exemple també ens diuen les denominacions d'origen combinades. Aquest país és un país molt ric, és un país, com diu el Lluís Llach, de petits no campanats, que ens podem veure tots uns dels altres, però que fa que siguem especials. I tenim fires molt especials arreu de tot el país, que ens fan únics i que també mantenen, però que tenen coses en comú. Nosaltres, com ha explicat el regidor abans, intentem conèixer-les totes aprenem una de les altres, però sí que hem de ser conscients del que nosaltres diem que la fira de Candelera és una oportunitat per Molins de Rei durant tot l'any, com explicava abans el Jesús, que ens anem a conèixer i seguim promocionant-la. Som la fira de l'àrea metropolitana, de l'entorn metropolità més gran que hi ha al país, la que passa més també del Vespre, la més gran de l'àmbit metropolità, i que tota la resta de fires o denominacions d'origen els és una oportunitat única per donar-se a conèixer. Per tant, al final, quan ve un alcalde convidat, quan ve una denominació d'origen
convidat al final, l'important que crec, tot el que em va transmetre als jocs, i per això està aquí avui, perquè em va transmetre l'any passat, és el que ells veuen l'oportunitat de que aquella cosa que treball, d'aquelles fires, d'aquells esdeveniments, com ha explicat fantàsticament ell, o aquests esdeveniments d'orígens que tenen tant d'amor per fer els seus productes, que són tan importants arreu del nostre país i tanta qualitat, els donem una oportunitat única per donar-se a conèixer. Això és el que jo crec que ells ens transmeten i també aprenem de vosaltres. També s'agraeix molt que vingueu, però també és la nostra manera de que això que hem cuidat tant, que és la Fira de Cantarera, que és la nostra oportunitat més important durant tot l'any, també aquesta pugui ajudar perquè totes aquestes fires, tota aquesta cultura, tot aquest, diguéssim, territori català tan ric que tenim, el puguem conèixer millor a Molins de Rei, el puguem conèixer tota la gent que ve, que són més de 200.000 persones durant tot l'any, que aprenguem, que ens dediquem, ens coneguem més, que ens estimem més entre tots, amb el millor país del món, Catalunya, que descobrim aquestes grans riqueses que ens fan ser tan i tan especial. Si veus que això no... No, estava reflexionant en ello. Ells m'ha dit que era el millor del món. Ja. Oye... Lo de Rey, això és que s'ha d'explicar, lo de Rey se creu no bé pels teus avantpassats. No, ja te l'han dit, ja te l'han dit. Bueno, tot això dels Borbons no... Que ve de Rey i de comptes catalans. Sí, a causa d'un Alfonso, no? Alfonso primer de Catalunya. Alfonso primer de Catalunya. Primer de Catalunya i després del resto. En fi, bueno, què hi farem, no? Oye, ¿cómo ves la feria de la fira dentro de 50 años? ¿Cómo la ves? A ver, ¿cómo te la imaginas? Con robots, exposición de robots agrícolas. Bueno, ja sap, no? Perquè el que segur és que trobarem coses com trobem ara, és més el planter. I per tant aquests arbres. Trobarem coses, això també ho vam dir, és a dir, al final la fira de vins més antiga de Catalunya és la fira de Molins de Rei. Segurament aquest any fem un gran salt qualitatiu i fem una gran aposta per tot l'àmbit de la gastronomia. Hem de ser conscients, no?, de l'agricultura, la ramaderia, que són els turistes de la fira, són, diguéssim, aspectes capdavanters d'un dels espais de les indústries que dona més llocs de feina, més fet qualitatiu al nostre país, que és la gastronomia, que va lligada a aquesta agricultura i amb la restauració també són els número 1 del món, Catalunya, però d'això és el número 1 del món. Moltes coses també en gastronomia i restauració, i justament això és el que, per exemple, apostem en les últimes edicions des de la Fira de Molins de Rei. Per tant, també espero que segueixi sent aquesta, avui Molins de Rei, la Fira de la Candelera, segurament és la fira més visitant, una de les fires de més referència del país, espero que a 50 anys segueixi sent així, que hem consolidat totes aquestes innovacions que hem fet. Si la primera vegada que hem fet la Fira de Vins o algú li hagués preguntat i hagués sabut com hem arribat, segurament part de les coses que hem fet, aquesta aposta per la fira gastronòmica, espero que també sigui la consolidació de totes aquestes millores que hem anat fent entre tots. I sobretot, el que segur és que estarà de les més molinenques gaudint i de tota la gent del país anar a veure el que és una de les millors fires, com ara la millor fira del nostre país, amb permís de la Repo i només el dia 40 hores i tota la festa. Bueno, fantástico, ¿no? Esto es un aplauso. Vamos, tengo ganas de hacer un selfie. ¿Nos hacemos un selfie? Pero vamos a hacer una cosa. Nos vamos a hacer un selfie, pero me gustaría que subieran aquí pues todas las personas que han estado aquí en el escenario con nosotros. O sea, podéis ir subiendo, por favor. También los portavoces de los grupos municipales, que también pueden subir. Nos hacemos foto, una foto, un selfie. ¿Sí? ¿Sí o no? Pues va, va, que después pasas, enseño a Sofía. Y le digo... Mira cuánta gente, estáis todos a oscuras. ¡Pugin! Bueno, ¿qué tal? Aquí estamos, bueno, nada, mira. Vamos a hacer un set, si nos ponemos un poco para atrás. Gracias. Ya está. Venga, entra. Mira, ¿cómo nos ponemos a ser? Yo mismo en el medio, por siempre. Como el Big House. Iros poniendo por aquí, por allí. Coged el espacio, distribuyámonos. Ah, mirad, con la gente. Vale, pues sonreír todos. Venga. Pasa enrera. Ay. Me dice, tira. Sin miedo, tira.
espérate, a ver, hoy nos salimos, vamos a juntarnos todos un poco más. Mira papá, sí, mira papá, sí, alcalde de Ripoll, mira papá, sí, Jordi. Mira, mira. Venga, todos, Lluís 14, Lluís 15, madre mía. ¿Salen o no? ¿Salen? Sí, ¿salen todo el mundo? Pero mira, esta banda era bonita, ¿eh? Mira cuánta gente, ¿salimos ahí? Mira, parecemos una familia. Parecemos una familia real. Mira. ¿Qué pasa? ¿Lo que pasa? No. Espérate, espérate. Lo que pasa es que aquí estaría Iñaki así. No, esto es una broma mía, Bueno, pues ya está, tú, hemos hecho la foto. Ahora muchas gracias. Un aplauso para todos. Un aplauso para todos. Ahora, mientras van bajando de todo, me gustaría primero de todo, antes, mira, vamos a hacer una cosa que nadie se la espera. Porque yo tenía muchas ganas de hacerla, pero me dijeron, no, no, es que esto se va a hacer dentro de un teatro. Yo dentro de un teatro, hombre, yo creía que esto se hacía en exterior, aunque creo que la fila se hacía afuera. Pero ahora os lo cuento. Primero de todo, recordaros que sé que no habéis venido para eso. Recordaros que al salir, podréis probar, aquí al salir del Foment, podréis probar hacer un tast de embutit de la Conadella, con una copa de vino de denominació d'origen Costes del Segre, i degustar coca de la Candelera. Ah, vale, que i beber una copa de cava, Bueno, esto para empezar. Pero primero, antes de terminar, me gustaría hacer una cosa. Como os he dicho, yo creía que esto se iba a hacer en el exterior. Y pensé, después de un buen acto inaugural, ¿qué mejor que hacer unos fuegos artificiales? Pues no, se nos ha mojado la pólvora. Pues me dijeron, se tiene que hacer aquí dentro, aquí dentro. Yo he dicho, oye, pues sacar el techo, hacerlo descapotable. Y dije, no puede ser. ¿Por qué? Porque acaban de pintar. Bueno. Y entonces, pues nada, me he inventado una manera que va a ser muy sencilla. Mira, ya veréis. Mira, levante la mano, por favor, señor caballero. Vale. Miren, todos los que están detrás de este señor que está levantando la mano, esta línea aquí, para aquí, van a hacer, incluidos los palcos, van a hacer así. Cada vez que yo les señalo, por ejemplo, un, dos, tres. Pero no así. ¿Vale? Un, dos, tres. Perfecto. Levante la mano, señora. De esta señora, toda esta línea, hasta el pasillo, van a hacer. ¡Pum! Un, dos, tres. Pero no sea pum. Esto es un pum de carne de conducir. No. Un pum de petardo. Un, dos, tres. Ahora del pasillo hasta el alcalde Jordi, hasta allí van a hacer. Un, dos, tres. Quien no puede hacer giro porque se le viene la risa, que hagan. Y ahora, levante la mano, caballero, aquí para allá, hacia atrás, y todos los de aquí van a hacer.